Solsona encara la festa major aquest setembre amb ganes que pugui ser el més normal possible i per això recupera els ballets tradicionals tal i com ja va fer per Corpus. La capital del Solsonès estarà de festa major entre el 7 i el 10 de setembre amb un programa a mig camí entre l'excepcionalitat de l'any passat i una edició normal, però fidel a l'esquema tradicional de la festa patrimonial d'interès nacional dels solsonins. Una de les novetats d'aquesta 368a edició respecte de l'any passat serà la recuperació dels ballets a la plaça Major els dies 8 i 9, si bé seran amb capacitat restringida i el públic assegut. Caldrà invitació per entrar-hi, però des del consistori es demana que el públic no n'agafi més del compte. La capacitat de la plaça Major pel que fa al tema dels ballets l'hem ampliat una miqueta en relació a Corpus per intentar que hi hagi més persones que hi puguin assistir. I el que us comentava, en principi això anirà com amb entrades, com amb una invitació. Es donarà un màxim de 5 invitacions, de 5 entrades per família, per persona. I el que sí que demano, bé, doncs la meva idea és que pugui arribar al màxim de gent i per tant la idea és demanar a les persones doncs que si venen un dia doncs no agafin entrades per l'altre, de manera que bueno, que es pugui fer més extensiu i que per tant tothom pugui gaudir-ne, val? Tot i que la normativa encara no permet recuperar les baixades i pujades i les cercaviles, la Festa Major presenta una trentena d'actes culturals, lúdics i esportius, la gran majoria en exteriors i amb la plaça del Camp com un dels espais centrals per la seva capacitat, ja que s'hi encabiran 200 localitats, cosa que facilita el compliment de les distàncies de seguretat. En tot cas, des de l'organització, estaran pendents de qualsevol canvi de normativa per poder adaptar el programa a darrera hora. L'objectiu està en poder tenir el màxim de gent gaudint dels espectacles o de les activitats i, per tant, la plaça del Camp, val, serà doncs, on es realitzaran bastants d'aquestes activitats perquè el seu aforament doncs, és més ampli i, per tant, tenim joc. Val? No podrem... o en aquests moments, és a dir, el que sí que us vull transmetre és que a normativa a dia d'avui, doncs ara com ara, avui, no podrem fer el que per nosaltres era tradicional, que són les pujades i les baixades, però estem expectants en qualsevol canvi de normativa i la nostra idea és adaptar-nos en qualsevol moment. El disseny del cartell i la portada del programa és de Sònia Genestà, veïna de Sant Llorenç de Morunys. El seu treball es va imposar entre els 7 presentats al concurs convocat per la Regidoria de Cultura. Per la seva banda, a l'interior, els textos divulgatius fan referència als aniversaris locals, els 125 anys del Museu Diocesà i els 25 de la Cobla Juvenil Ciutat de Solsona.